Gràcies, director. En primer lloc, agrair l'organització d'aquestes jornades per part del Centre d'Estudis i per part del Departament de Justícia. Sé que ha estat una col·laboració molt estreta perquè aquestes jornades es poguessin organitzar. El contingut d'aquestes jornades jo crec que és essencial per a tots aquells que creiem en una bona administració de justícia, i en aquest sentit agrair també a tots els que esteu aquí present la vostra assistència. Lligant una mica amb el que ens exposava el gerent de Barcelona, jo crec que està molt clara, i així s'ha analitzat des de fa molt de temps, la relació que hi ha entre l'economia i el dret entès com a marc jurídic. Està fora de qualsevol dubte que la legislació incideix en el funcionament de l'economia, en la competitivitat, estableix la regulació dels mercats, pot o no afavorir determinats sectors, i tots coneixem com ha estat afectant la normativa fiscal financera en diferents àmbits de la nostra economia. En quant a l'administració de justícia, l'administració de justícia, els estudis són molt menys, són més recents. Com afecta el seu funcionament en la nostra competitivitat, en el desenvolupament econòmic de la nostra societat? Ens deia el gerent que sobretot afecta, intento anar ràpida perquè veig que el temps serà un tema important, com afecta el funcionament de l'administració de justícia en quant afavoreix el mercat econòmic? Afecta sobretot perquè un bon funcionament de l'administració de justícia, una bona seguretat jurídica, el que fa és estirar els emprenedors, estirar l'estalvi, estirar l'inversió. Més estalvi, més inversió, millora del mercat financer, més potent, per tant, més crèdit, més activitat econòmica. És que no ho veiem bé. Ho deixem així perquè es veurà. No veieu bé la lletra. Per tant, l'administració de justícia afecta el desenvolupament econòmic, i per això és important analitzar l'eficiència, com podem millorar el funcionament de l'administració de justícia. Un cas concret d'anàlisi que s'ha fet ja des d'aquest mateix departament l'any 2012 i que es va completar l'any 2015 posava en evidència com, disminuint a la meitat de temps la resolució dels assumptes concursals, podien arribar a recuperar un 32% el capital que s'havia invertit en aquelles empreses que estaven en fallida. Aquest estudi es va completar en el 2015, i a més de demostrar l'eficiència de la disminució dels temps de resolució en quant a recuperació del deute, per tant, per tots els creditors, posava en evidència també que l'eficiència en l'administració de justícia era capaç d'equilibrar els costos d'aquesta millora i d'aquesta modernització amb la menys necessitat de creació de nous òrgans judicials. Sabeu que una de les competències que té el Departament de Justícia en aquest àmbit és la creació de nous òrgans judicials, i per tant ha d'assumir tota la despesa, o en general la majoria, diguem així, de la despesa inherent a la creació d'òrgans. Doncs bé, la modernització, la posada en marxa i la reorganització de la nova oficina judicial, en aquest estudi quedava patent com quedava pressupostàriament equilibrat, i fins i tot hi havia un guany com a conseqüència d'aquesta inversió. Perfecte, gràcies. L'eficiència, quan els economistes analitzem qualsevol mercat, qualsevol projecte, sempre mirem les dues cares de la moneda, no? Oferta i demanda. Estem parlant de l'administració de justícia i la seva eficiència. Una administració de justícia pot ser molt eficient perquè té uns bons recursos, estan ben organitzats, hi ha un bon funcionament intern. Què passa si aquest bon funcionament intern de l'administració de justícia no va acompanyat d'una demanda adequada en aquesta oferta? A mesura que augmenta la litigiositat, el volum d'assumptes que entren a l'administració de justícia, empitjoren la resolució, els terminis de resolució, els assumptes pendents, en la qual cosa aquella administració preparada per assumir uns assumptes no pot absorbir tota aquesta demanda. Per tant, tenim dues maneres de millorar el funcionament de qualsevol àmbit: millorant l'oferta, els recursos, la capacitat de resolució d'aquests assumptes,
o intentant que no hi hagi tanta conflictivitat, tanta litigiositat. Com? Buscant sistemes alternatius de resolució de conflictes, canviant la legislació, educant millor la gent, o ho deixem aquí. Com deia també el Joan, aquests, i fa poc es va publicar, el mes d'abril, si no recordo malament, el cinquè informe d'indicadors de justícia de la Comissió Europea. Jo només faré referència a dos apartats. Com ell deia, estem a la cua i per tant som dels països on més es triga a resoldre un procediment judicial. Però és que a més som els tercers de la cua en quant confiança al sistema judicial. I la confiança en el nostre sistema judicial té una repercussió també important a l'hora d'invertir en determinats països. Ja dic, és el tercer de la cua. Però hi ha una cosa positiva, i aquesta serà la segona part de la meva intervenció, si tinc temps de poder-la finalitzar. I és que la mateixa Unió Europea, aquesta mateixa comissió, reconeix que el sistema judicial espanyol és un bon exemple de sistema judicial on tothom hi té accés. És a dir, destaca la bondat del sistema de justícia gratuïta a Espanya. Passaré molt per damunt, ja ho coneixeu, CIS 2015, Centre d'Investigació Social, quin és el pitjor, i és així, són les dades objectives, la pitjor valoració dels serveis públics, l'administració de justícia. Més d'un 70% dels ciutadans consideres que l'administració de justícia no funciona correctament. I a nivell de Catalunya, què pensa el ciutadà català? A nivell de Catalunya, les enquestes de CEO, que en concret fan referència a la satisfacció no envers l'administració de justícia, he anat agafant les diferents anys on han sortit aquestes preguntes, veieu que l'any 2016, perdó, 2011, sí, aquesta pregunta no es va fer en el 2015, estava previst el 2015, però no es va fer en el 2011, un 48% dels ciutadans catalans consideraven que hi havia un mal funcionament de l'administració de justícia. Molt semblant, una mica més per sota, però molt semblant a la dada del 2007. Gràcies. En quant a la competència compartida, l'administració de justícia, aquest òmnibus es va preguntar en el 2015 i en el 2016. Els ciutadans creuen, de Catalunya, que és una bona manera de gestionar un servei tenint unes competències compartides? Doncs bé, en el 2015 un 40% estaven d'acord que aquest era un bon sistema de política, de gestió pública. Però en el 2016 només un 20% ja està d'acord que compartida és un bon sistema. Per tant, majoritàriament se'n van cap a l'exclusivitat de la Generalitat de Catalunya. Per situar-nos, sistemes d'avaluació econòmica. N'hi ha molts de sistemes, molts mètodes per avaluar si una política o un projecte o una acció és beneficiosa i pot tenir efectes positius en l'economia. Només faré referència a dos que ens serviran després per parlar de la justícia gratuïta. Impacte econòmic i anàlisi cost-benefici. De fet, els dos són dos sistemes d'avaluació, però mesuren coses molt diferents. L'impacte econòmic mesura de quina manera aquesta activitat que vull portar a terme crearà més renda, crearà més ocupació, crearà més producció, és a dir, com anirà activant el mercat econòmic. Aquest és bàsicament el que fa l'impacte econòmic. En canvi, l'anàlisi cost-benefici el que fa és comparar els costos i els beneficis des d'un punt de vista de benestar social. Es tracta de convertir en moneda econòmicament, tots aquells costos i aquells beneficis que, com a conseqüència d'aquella actuació, d'aquell projecte, d'aquella política pública, es generen de cara als ciutadans. L'anàlisi cost-benefici està clar que serveix molt per determinar i poder comparar diferents polítiques públiques. De totes maneres, tot i així, aquest anàlisi econòmic, el de cost-benefici, tenint en compte el benestar social i els costos socials que té la seva posada en marxa, no té en compte l'efecte redistributiu de la renda. I això també és un tema important que cal no perdre de vista. Llei de justícia gratuïta. El 1996 s'aprova la llei a nivell estatal, sabeu que és una competència exclusiva de l'Estat. Aquesta llei ja està modificada en diverses ocasions,
de les últimes modificacions han estat en el 2015, després en el 2016 i últimament en el 2017. Poquetes coses, poc significatives. L'última pel tema de l'IVA l'any 2017. L'any 2015 s'aprova un Real Decret Llei, 3/2013, febrer, no sé si el 22 o el 23 de febrer, el tinc molt present, perquè s'aprova i aquells que hem de gestionar els recursos públics i els que tenim sota la nostra responsabilitat organitzar de la millor manera la gestió per la prestació del servei de la justícia gratuïta, s'aprova una norma que canvia i augmenta els llindars dels ingressos per poder tenir dret a la justícia gratuïta. Una llei que ens ve imposada, uns pressupostos de la Generalitat ja aprovats, un pressupost de relacions administració i justícia totalment definits i totalment destinats a determinats objectius i de cop i volta tenim aquesta norma. Aquest és un exemple, i entre parèntesis, d'una mala avaluació de la repercussió de les normes. Una mala o una absència, o ho deixaré també entre parèntesis. La repercussió d'aquesta modificació legislativa van fer una estimació en l'any 2013 perquè necessitàvem els diners per poder pagar, està clar, per poder compensar les actuacions dels advocats, es va fer una estimació d'envoltant 2 milions d'euros la seva repercussió. Un cop fet aquesta anàlisi, i en el 2014 van comparar la realitat del que havia passat en el 2013 amb el que havien previst que passaria en el 2013. Finalment, ens van donar compte que hi havia dos efectes que s'havien tingut bàsicament en compte. Un efecte directe, augmenten els ingressos, augmenta el llindar d'ingressos per poder demanar la justícia gratuïta, per tant, més ciutadans tindran dret a la justícia gratuïta, comparant amb la demanda que havíem tingut l'any anterior, sabien que això podia tenir una repercussió en voltant d'1,5 milions d'euros. Però també hi va haver una demanda induïda, una demanda induïda que va fer que el ciutadà demanés més justícia gratuïta. Sabia que hi havia hagut un canvi, i per tant, més gent es va adreçar a demanar la justícia gratuïta. En total, i resumint, al final la repercussió econòmica va ser de 2.400.000 euros. I entre parèntesis també, això es va reclamar al Ministeri de Justícia, però a hores d'ara estem pendent de resposta. Ara començaria pel tema de justícia gratuïta. Jo no sé si fins aquí, i amb aquesta breu exposició molt general, algú té alguna pregunta, algú vol fer algun comentari? Joan, que hem coincidit en determinats elements, director, si no, jo tiro per l'entrer. Jo entraria, però... Ah. No entres d'un moment, no. Calma. Doncs entro en l'àmbit de la justícia gratuïta. Tots sabeu que la justícia gratuïta és un dret regulat l'article 119 de la Constitució, que ve a dir que totes aquelles persones que no tenen recursos econòmics suficients han de tenir garantida la seva defensa davant la justícia. Aquest dret que reconeix el 119 per a aquelles persones que no tenen recursos suficients comporta una sèrie de beneficis. Aquests beneficis no només és l'advocat d'ofici, que tots coneixem, l'advocat d'ofici, el procurador, en el cas que correspongui, però també hi ha una sèrie de beneficis complementaris. Aquests beneficis complementaris són, per exemple, els peritatges judicials, les pericials, la traducció, la interpretació i una sèrie de, diguem que no haver de pagar determinats elements com pues, actes notarials, anuncis i l'exempció de la taxa judicial. A banda del que és la prestació pròpiament de la justícia gratuïta als ciutadans, els serveis d'orientació jurídica per part de la Comunitat Autònoma de Catalunya, per part de la Generalitat de Catalunya, sempre ha tingut una significació molt especial. Així com a la resta de l'Estat espanyol, justícia gratuïta i serveis d'orientació jurídica està totalment lligat, nosaltres ho tenim per separat. Per què ho tenim per separat? Això ve de fa temps. Sempre hem volgut tenir un servei d'orientació jurídica proper al ciutadà i d'alguna manera tenir tota la informació directa per poder conèixer què està passant. Perquè aquesta és la porta per conèixer com s'està desenvolupant la societat i quin nivell de prestació requereix per part de l'administració. Tenim 14 convenis en cadascun dels col·legis d'advocats de Catalunya per prestar aquest servei d'orientació jurídica i l'assistència jurídica gratuïta anualment s'assigna un conveni tant amb el Consell de Col·legis d'Advocats com amb el Consell de Col·legis de Procuradors. Dades concretes. Consulta de la ciutadania en els serveis d'orientació jurídica. En voltant d'unes 90.000 consultes
la Generalitat de Catalunya, a través dels serveis d'orientació jurídica, ofereix, dona resposta als ciutadans. Aquest any heu vist que aquest últim any ha baixat una mica, en canvi en anys, el 2011, que va ser després de la crisi, com es va disparar, 90.000 consulten els diferents serveis. Quina és la nacionalitat? Quin és el perfil del ciutadà que acudeix als serveis d'orientació jurídica? Com podeu veure també, gairebé un 84% dels ciutadans que van al servei d'orientació jurídica tenen la nacionalitat espanyola. Seguint amb el perfil del ciutadà que acudeix al servei d'orientació jurídica, la majoria, un 44%, estan entre 40 i 60 anys. Seguit de 20 a 40 anys, que és gairebé un altre 40%. Perfil socioeconòmic, la gran majoria, un 48-49%, són persones que estan a l'atur. Seguides d'assalariats, 22% gairebé, i després els pensionistes. Els percentatges després van disminuint de forma ràpida. I les matèries de consulta. Què consulta els nostres ciutadans quan van al servei d'orientació jurídica? Doncs bàsicament temes civils. El 66,5% de les consultes són de l'àmbit civil. Només ho són penals, un 10%. El laboral és el segon element de consulta, al voltant del 14%. Aquestes són les dades del 2006. Com deia abans, recordeu que deia, i per això ho explicava, què és l'anàlisi cost-benefici, què és l'anàlisi d'impacte econòmic, què passa amb la justícia gratuïta. La justícia gratuïta, com a servei públic que prestem, el podem analitzar des d'un punt de vista només d'anàlisi econòmica, de cost-benefici? Hem de tenir en compte altres elements? S'ha fet anàlisis. La veritat és que jo m'he sorprès perquè no ho tenia present. S'han fet anàlisis de que com afecta el servei de justícia gratuïta en l'àmbit civil a l'economia. En l'àmbit civil, no en l'àmbit penal. Aquests anàlisis que s'han fet, i tindreu totes les dades de tots els autors que ho han analitzat, i en concret sobresurt un catedràtic de la facultat de la Universitat Carles III de Madrid, venen a dir, plantegen que els efectes que té la justícia gratuïta en l'àmbit civil poden arribar a ser positius per millorar l'eficiència de l'administració de justícia. I ho plantegen en el sentit de que, si els ciutadans, sobretot empreses, que tenen més recursos econòmics, disposen d'un suport jurídic important, el fet de saber que s'han d'enfrontar a un ciutadà o empresa amb menys recursos econòmics i, per tant, amb menys suport jurídic, jo vaig anar al jutjat per intentar veure si, a través d'aquest litigi, aconsegueixo jo que li estic reclamant i no aconsegueixo. Què passa si aquests ciutadans, empreses, bàsicament empreses petites, no molt grosses, perquè si van els seus suports jurídics no serien equivalents. Si aquesta petita empresa sap que en aquella altra part a la qual vol demandar té també un suport jurídic que pot ser més o menys equivalent en el que té ells mateixos. Segons aquest estudi, el fet de saber que l'altre també tindrà aquest suport fa que es dissuadeixi en bona part d'anar al procediment judicial una part d'aquestes controvèrsies civils. A Catalunya, anualment, tenim unes 165.000 sol·licituds de justícia gratuïta. La seva evolució ha passat d'uns 111.000 l'any 2010 a unes 165.000 al conjunt de tota Catalunya l'any 2016. Sabeu que la justícia gratuïta és concedida per les comissions de justícia gratuïta i prestada pels col·legis d'advocats i procuradors a través dels seus professionals. Doncs bé, d'aquestes 165.000 sol·licituds de justícia gratuïta de l'any 2016 es van resoldre unes 148.000. No veig, ho dic de memòria, totalment, perquè no veig res, i em perdonareu. Si m'equivoco, perdoneu-me, disculpes. Perquè la pantalla realment es veu molt petiteta. Ho miro així? No, no, a mi m'és igual, l'únic que pot ser que alguna dada no la doni tan exacta com l'hauria de donar.
unes 148.000, més o menys, sol·licituds s'han resolt d'aquests 165.000. Perdó, no. Se n'han resolt 165.000, de les 165.000 se n'han resolt 164.000, perdó. I les que s'han resolt positivament, ja sabia jo que estava dient alguna cosa lenta, no podia ser que anessin en tant de calaix, se n'han resolt otorgant el dret a la justícia gratuïta un 89,7%, és a dir, aquestes 148.000 que us deia més o menys aproximadament. Per tant, és veritat, la justícia gratuïta en aquest moment com a servei de què peticions que entren, peticions que s'han de resoldre abans d'un mes, per tant, aquest és un mandat que estem intentant complir, i d'aquestes, un 89% pues, són otorgades al benefici del dret de justícia gratuïta. Per si algú té curiositat en quan parlem de justícia gratuïta, quins són els llindars que estableix la llei per tenir dret a l'accés a la justícia gratuïta, pues, es diferència entre un membre, dos o tres, i més de quatre membres. Per un membre es demana, i l'índex de referència és l'IPREM, aquest índex públic de renda múltiple que s'estableix i que és el que es determina per la gran majoria de prestacions públiques, doncs dos IPREMs anuals serien pues, 12.908 euros a l'any, d'acord? Bruts. I aquí estan els càlculs, perquè aquest és un exemple pràctic. Això és el que té la Comissió de Justícia Gratuïta quan està analitzant, i ho sé perquè aquí hi ha membres, però jo també hi he estat altres vegades, és la xuleta que té per decidir si se li dona o no el dret a un sol·licitant. I ho tenim per dia, per mes i per any. Com s'ha distribuït totes les actuacions dels advocats i procuradors per donar resposta en aquestes 148.000 sol·licituds de justícia gratuïta? Doncs, en conjunt, l'any 2016, els advocats van realitzar unes 296.000 actuacions, de les quals més d'un 60% van ser actuacions en l'àmbit penal. No voldria entrar en detall, tenim totes les dades, si algú té preguntes les podem analitzar a continuació, però sí que voldria detallar en un aspecte també clau de la justícia gratuïta. Aquí. I és, no només són 400.000 actuacions en conjunt entre advocats i procuradors que s'han realitzat durant un any per donar cobertura en aquesta prestació de justícia gratuïta d'aquests 150.000 sol·licituds que hem rebut, o 148.000 que hem otorgat, sinó que darrere d'aquesta activitat, darrere d'aquesta despesa, darrere de totes aquestes peticions, a més del ciutadà, que no el podem perdre de vista, hi ha un volum important de professionals. En el cas d'advocats, que és l'última dada que tinc, 7.628 advocats van actuar l'any 2016 en l'àmbit de la justícia gratuïta. D'aquests, 5.118 ho van fer en l'àmbit penal. Procuradors, en conjunt 400.000 actuacions, unes 300.000 en números redons, que és molt més fàcil de recordar, 300.000 eren d'advocat, d'aquestes 300.000, unes 200.000 eren de procediments i 100.000 eren d'assistència lletrada, guàrdia, i en l'àmbit dels procuradors, doncs unes 160.000 actuacions durant l'any 2016. 160.000 actuacions que es reparteixen entre un 65%, més o menys, o 66%, en l'àmbit penal i un 33% en l'àmbit civil. I la despesa, què ha costat als ciutadans aquesta justícia gratuïta durant l'any 2016? En els ciutadans i, per tant, en el pressupost també de la Generalitat. L'any 2016, el Departament de Justícia ha finançat en 60,87 milions d'euros aquesta assistència jurídica gratuïta d'aquestes 150.000 o 148.000 sol·licituds que s'han otorgat el dret a la justícia gratuïta. Distribució de la despesa, hi ha un 60% i escaig va a parar als advocats, als professionals de l'advocacia, i la resta als procuradors. Hi ha una part petita que és de gestió col·legial, d'acord? Per tota l'organització interna dels serveis del torn d'ofici. I a nivell d'Espanya, què està passant a nivell d'Espanya? Aquesta taula està posada, ja sabia que no es veuria, és com a referència. Totes aquestes dades les tenim, no us preocupeu, les podreu després veure i acabo. A nivell d'Espanya, la inversió en justícia gratuïta, tots sabeu que Catalunya és la que més inverteix en aquest àmbit,
Tot, aquest any 2016 60 milions, l'any 2015 van ser 58 milions. Aquesta comparativa el que fa és valorar els, només despesa en justícia, només advocats, perquè està tractat el Consell General de l'Advocacia Espanyola. En temes de l'advocacia, Catalunya és el primer, després vindria Madrid, després Andalusia, València, Canàries. I a nivell d'Europa, i ja acabo amb això, què està passant a nivell d'Europa en la justícia gratuïta? A nivell d'Europa, la justícia gratuïta també s'han comparat les diferents inversions i despesa de l'administració pública en aquest àmbit. Si Espanya, en termes generals, gastava uns 5 euros per ciutadà, Catalunya, uns 7, a nivell d'Europa us puc dir que passa des de 2 euros fins a 25 i 26 euros per ciutadà. Els casos que més sobresurten per damunt de la mitja, si no me recordo malament, eren Irlanda, Finlàndia, Suècia, i en canvi per sota, us segueix trobant Portugal amb un 3,2 euros de mitjana per habitant, França en té 5,2, etc. Tot, tindreu tota la informació i després si voleu preguntar us contesto. Acabo dient que, i com deia en l'inici, la justícia gratuïta no només és advocat d'ofici, sinó que també hi ha procurador, sinó que també té altres drets, com és el tema de peritatges judicials. L'any 2016, un conjunt, la Generalitat de Catalunya, el Departament de Justícia, va proveir d'uns 24.000 peritatges de l'administració de justícia, amb un cost al voltant d'un 1.100.000 euros, i en tema de traduccions i interpretacions va proveir uns 36.000 traduccions i interpretacions amb un cost de 3,8 milions d'euros. Amb un parèntesis, aquesta prestació de servei, peritatges i traduccions i interpretacions, bàsicament són de l'àmbit penal. No són principalment de ciutadans en justícia gratuïta de l'àmbit civil, sinó bàsicament en l'àmbit penal, i per tant, encara que no tinguessin justícia gratuïta, com a garantia del seu dret a la defensa, aquest import s'hauria de finançar. Ho deixo així, aquí. Moltes gràcies.